Bon dia, estem en la setmana de la bici i anem a entrevistar a Diego i Rafa. Mira, mira, que per ahí venen. Dime algunos motivos para que la gente use la bici. Vale, pues mira, los motivos son que es un vehículo muy ecológico, es un vehículo silencioso, permite llegar a todos lados sin tener que esperar a aparcar y perder tiempo aparcando. Per què va organitzar la setmana de la bici? Perquè anem a veure, València és una ciutat plana i la bicicleta és la forma més sana i més ecològica que hi ha i per a la salut de totes les persones. O sea, que en resumen, la bicicleta és bona per a la salut. M'ha dit un pardalet que venim a Clet i volem fer un barri 30, que és de quilòmetres. Què és això? Barri 30 vol dir que no se vaya a més de 30 km per hora. No es solo un límite de velocidad, es un modelo de ciudad, un modelo que, como ha dicho mi compañero, es para las personas. Bueno, a mi antes ja m'agradava anar en bici, però ara m'agrada molt més. ¿Teniu algo que dir més? Sí, mira, con lo de Ciudad 30 tenemos unas pegatinas para repartiros y también decir que hay una página web para que se pueda firmar la petición. Es poner Ciudad 30 en internet, en el Google y ya saldrá la página web.